Soc Josué Franc, tinc 31 anys, soc de Deltebre, vinc d'una empresa familiar que es dedica al món de l'arròs durant dècades. Ens dediquem al sector de l'arròs i bueno, amb moltes ganes i molta il·lusió continuarem la tradició. El 2016 vam començar a treballar a Sembrant Sec a causa perquè teníem la plaga del cargol poma. Doncs vam començar a incorporar aquest nou tipus de manera de sembrar perquè ho havíem vist a altres països, com països europeus com Itàlia o França. Havíem vist que estaven incorporant aquest tipus de sembra i per què no incorporar-lo aquí al Delta per poder combatre no només el caragol poma sinó altres plagues com tenim, com són tema quironòmics o tema de les aus, que també tenim molts problemes de fauna aquí al Delta, i per això vam voler incorporar aquest tipus de sembra perquè veiem que era molt viable per a poder dur a terme una producció bona amb bons resultats davant aquestes complicacions que teníem. Comencem a sembrar en sec a principis de maig fins juny, i el tema d'inundació és quan nosaltres l'estem vigilant i quan nosaltres veiem que ell mateix te ho demana o que tenim que inundar-lo per falta d'abonats o per falta de poder-lo sulfatar amb productes fitosanitaris per les herbicides, doncs comencem a inundar sobre uns 25-30 dies després de que l'arròs hagi germinat. La producció és la mateixa, el que veiem que a llocs que és molt difícil per complicitat de salinitat o problemes de les aus, que aquest nou tipus de sembra pot ajudar a combatre-ho, la producció és la mateixa, inclús t'hi diria que en alguns llocs és molt més productiva que en sembra convencional de tota la vida.